Estem presentant els trajes dels dimonis de Sant Ferriol. Els dimonis de Sant Ferriol tenen pintats els quatre elements i diferents parts del cos. Aquest és el traje d'en Llendré, que és el cap de colla, i com a cap de colla és el que conté els quatre elements. Aire, foc, terra i aigua. També se pot veure sossada, la cadera i la columna. De totes maneres, ara estem restaurant el traje i és molt probable que se li afegisquin elements tant a darrere com a davant. A davant també podem veure la costellada i el cor, que sol estar present en quasi tots els dimonis. En Llendré és un dimoni lleuger, és a dir, no és un caparrot gros, és una màscara petita, i se nom Llendré perquè passeja la llendera i ets encarregat de donar un pot de branca en el menut.